El dissabte culminaven a Vilafranca les segones jornades d'Avant. Aquest projecte s'ha dut a terme als pobles de Viver, Altura, Vilanova d'Alcolea i Forcall. El projecte Avant representa un espai on les localitats i les associacions de les comarques de l'interior, juntament amb els agents socials, culturals i artístics, treballen compartint esdeveniments, accions i programes que vinculen a tots els seus participants. Amb el títol «Allò que no sabíem que sabem», aquestes jornades han recorregut les 5 poblacions on diferents persones d'interès han abordat els problemes comuns de la societat des de les branques de la filosofia, l'art, el diàleg i la participació ciutadana. Les jornades a Vilafranca començaven amb la tertúlia amb la filòsofa Marina Garcés. I és que la idea anava lligada a desmentir l'antagonisme entre saber i ignorància i ensenyar com ambdós conceptes poden caminar junts. Per tant, jo el que intentaré ara és acompanyar una reflexió final, perquè portem 3 dies acompanyant-nos en diferents actes, trobades, converses, accions artístiques, exposicions, sobre això mateix. Quina relació hi ha entre el que sabem i el que no sabem? Per què en la nostra cultura són el coneixement i la ignorància sempre els hem entès de manera antagònica, contraposada, com si fos la lluita dels que saben contra els que no saben o del coneixement contra la ignorància? I jo intentaré plantejar que això no és una lluita, sinó que ha de ser una aliança. L'efemèride va servir per unir moltes persones d'interès de diversos llocs i de diverses vessants artístiques. Tot plegat apel·lava al públic a cercar els límits entre allò que sabem i allò que no. Jo penso que sí, que la gràcia d'aquestes jornades és que des de territoris molt diversos, escales petites, escales grans, pràctiques artístiques, pràctiques de coneixement, gent de l'acadèmia, gent del territori, estem veient que hi ha moltes maneres d'apropar-nos, no tant a un àmbit de coneixement o de desconeixement, sinó el que per mi serien els límits entre una cosa i l'altra, no? Allà on es troba el que sabem amb el que no sabem, allà on podem aprendre alguna cosa i per tant també la podem compartir. Si tot ho sabéssim o tot ho desconeguéssim no podríem compartir res i no tindríem res a aprendre. I aquí es tracta una mica de... I penso que això està passant aquests dies al llarg de tot el projecte. Durant els 4 dies els participants es van desplaçar pels diferents territoris i gaudint en cada un d'ells de coneixements molt variats. La música, l'art, la filosofia i inclús la botànica s'han unit per tractar de mostrar tot allò que ens conforma com a societat i que sovint desconeixem. És a dir, una mica com anem vinculant sensibilitats que no són només coneixements del que ens vincula avui amb el que entenem que és el nostre present, però que potser està fet de moltes més capes que no són conscients i que estan allà funcionant. I penso que tot aquest projecte té la gràcia d'estar aixecant, no? Com quan aixequem un terreny, no? Sinó que entenem que tots els llenguatges són maneres diferents d'aproximar-se al mateix, i el mateix vol dir els problemes comuns, no? Allò que ens fa interrogar-nos sobre què ens ha portat fins aquí i també quines són les eines que tenim per imaginar futurs compartits. Tot seguit, la sala vilafranquina Badia 7 acollia l'exposició «Qüestionar la realitat passa per explorar allò que no sabem» dels artistes Pau Pardo i Vicent Ortiz. El document, sonor quasi en la seva totalitat, recollia ferramentes i eines de la nostra zona. Una paret de pedra en sec amb sorolls característics del camp juntament amb explicacions i xerrades de la gent del poble. Els artistes pretenen mostrar la versatilitat de la pedra i la importància que té al territori de Vilafranca. Tot plegat amb la intenció de que l'art siga una via per qüestionar allò que sabem, per què ho sabem i com es pot aprendre. I el que havíem fet fins ara era com crear aquest arxiu, i el que hem volgut explorar ací a Vilafranca és la part sonora de tot això, relacionant-la amb la tradicional i la importància que té aquest coneixement que no moltes vegades no està escrit o que moltes vegades passa per estar en el territori directament i no una altra manera d'aprendre-lo. Aleshores, moltes vegades qüestionar això, com el títol d'Avant d'aquest any, igual que de l'exposició, genera un dubte, no? Genera un diàleg entre allò que saps i que no saps, i per què ho saps, i què fer per aprendre això o no aprendre-ho, no? Com aquesta dificultat d'aprendre allò que realment no té la importància de coneixement o de saber o no està considerat tan important moltes vegades. L'esperit crític de l'espectador mentre presencia l'obra és cabdal. Amb oïda i paciència s'aconsegueix la vinculació entre el visitant i els sorolls del territori.
no entenem fer una instal·lació, fer una producció artística, com hem fet en aquest cas, sense que vagi a transcendir a fer pensar a qui la veja o a fer qüestionar moltes coses que poden anar al voltant de tota aquesta instal·lació. Pues no, pensar conceptes com el de la precarietat, com el de residus, com el de l'ús de recursos que tenim, com l'eficiència energètica, no? Com, bueno, poden sorgir molts temes i és la nostra intenció, el nostre desig és així. La pretensió d'aquests joves artistes és generar un debat intern i conviden a la reflexió de l'espectador. Pues es, podríem dir que és una instal·lació sonora, no? Quan entres a la sala escoltes moltes coses, inclús massa, no? Per a entendre realment d'on ve i què vol dir i de més, però és una de les idees que volien transmetre, no? Aquesta dificultat d'adquirir tot aquest coneixement i el context en el que sorgeix tot aquest so no podria ser un altre que el de la Pedra en Seca, si a Vilafranca, que per a nosaltres és el principal artefacte que hem trobat així, no? Com un material únic, com és una pedra, que inicialment s'ha de llevar d'una terra per poder treballar-la, que després es pot utilitzar per a delimitar aquestes parcel·les, que després es pot utilitzar per a que no se'n vagi el ramat d'ací cap allà. Per finalitzar les jornades, a Vilafranca es va dur a terme una activitat de mediació cultural. Javier Soligo i Inés Milian van fer de mediadors entre els artistes i els veïns del poble, i és que la mediació pretén que espectador i artista entren en contacte i s'entenguen. La nostra figura és, per un costat, assegurar-nos de que l'esforç cultural que se fa tingui un sentit per a la població i per l'altre que la gent de Vilafranca pues, se pugui sentir interessada per això. I el que anem a fer, molt breument, és un poc agafar la metodologia de lo que se va fer així, que és que van vindre els dos artistes, Pau i Vicent, durant 4 dies, i van estar pues, compartint experiències en Enric, per exemple, el meu amic, en el seu treball de pastor, en Ignasi Llopis, i en moltes més persones que això que han ajudat a fer això. Doncs és agarrar aquesta metodologia que va ser tot en sons i en àudios i en gravacions i fer que la gent que està per ací, pegant tota aquesta volteta, faci algo similar. La mediació cultural ajuda a que els sabers dels pobles arriben a tot tipus d'interessats. S'intenten crear vincles i sinergies i que els coneixements i sabers no es perguen. I la mediació cultural ajuda una mica a que aquesta red o xarxa, millor dit, entre els sabers del poble, doncs, es torna a reviure i també intentar que se propague a altres llocs perquè també la gent de fora pugui entendre o pugui conèixer les tradicions també dins del poble. Aquest acte era la cloenda de la segona edició d'Avant, promoguda des de la Universitat Jaume I. Les activitats han estat molt ben rebudes i la participació ha estat alta. Una vegada finalitzades les jornades de la segona edició, ja comença a preparar-se'n una tercera que de ben segur comptarà amb Vilafranca com a seu organitzadora.